Se'ns acumula la feina, en una nit que... Pilar Rahola, deixa estar el mòbil i tot el dia pendent del mòbil, com la canalla. Pilar, vine cap aquí. Que no és veritat. Em fas patir, amb això de la veu, em fas patir. Estic avui sense veu, sí. Escolta'm, doncs fem-ho ràpid. Però em faré sentir, no et preocupis. 3, 2, 1, tirem el rolling? Tirem el rolling amb una persona potent avui, amb un personatge, persona, il·lustre ciutadà, il·lustre hoteler, il·lustre culer. Expresident. Expresident. Bueno, però els expresidents del Barça són presidents sempre, no? És com els de la Generalitat. Un president. Això sí, un president del Barça que visita el plató del Fax de 8TV 48 hores després de guanyar el Bernabéu no passa cada dia. El rolling. Doncs ara hem de dir 3, 2, 1, Joan Gaspar, president del Barça, jo deia expresident, però la raó diu president. President Gaspar, bona nit. Suposo que content i feliç del... Seu, que em feu patir aquests esglaons i tot això, coses de la tele moderna, Deia, no sé si encara continua la felicitat. La ressaca, el xut. D'abans d'ahir. El que passa que com hi ha una segona part del partit d'ahir... No siguis barcelonista. El culer en aquests moments està content i feliç. Bueno, el culer i tu. Bueno, jo, per descomptat. Però, com som sempre una mica negatius, pensem, bueno, i el dia de tornada què passarà? O sigui que jo ja m'he preocupat per començar a preparar la final. Tu a la final hi seràs? Bueno, no, si no jugo al Barça, no. Escolta'm, el sistema és molt fàcil del rolling. Jo ara marxo, us deixo que aneu parlant, i hi ha un moment que decidiré tornar per si la Rola no ha apretat prou i no ha fet tota la feina. Guaita com riu. Fins ara mateix. Mira-te'l. Joan, moltes gràcies per venir. Estic molt contenta. Bueno, jo començaria per l'actualitat més immediata, si vols, després ja anirem fent, perquè contigo empezó todo, ¿no? És a dir, tot l'embolic aquest del Negreira, tot aquest embolic dels àrbitres, tot aquest escàndol, escandalera que s'ha muntat, va començar la teva presidència. Jo he anat mirant una mica el que anaves dient i has dit coses sorprenents. O que mai es va contractar aquest home, o que no te'n recordes, o que sí es va fer, però que sempre es va fer bé. Això va ser així, va començar amb tu, i què caram va passar? El vau contractar, no el vau contractar, per què? Segurament jo no m'expresso bé, però jo sempre he dit el mateix. No ho sé si es va contractar o no, no ho sé. Com no sé qui es va contractar per moltes coses que en un club com el Barça el president no sap, no? Jo sempre he dit el mateix, que jo no sabia que hi havia aquest servei contractat. El que sí que afegeixo, i això és potser el que deixa molt clar el que jo penso sobre aquest tema, és que si s'hagués contractat de forma il·legal, per fer alguna il·legalitat, en un club com el Barça o en un club qualsevol, el president ho sap. O sigui, no puc entendre que un club estigui fent una il·legalitat sense que el president estigui al corrent, no? Per tant, jo el que dic, no sé si es va fer o no es va fer, no ho sé, però puc assegurar que no devia ser cap il·legalitat si es va fer, perquè jo no sabia res. Però m'estàs dient que el president del Barça, estem parlant d'una institució tan important i d'unes decisions tan importants, no sap que s'està contractant el vicepresident dels àrbitres, amb tots els nexes i connexions que això significa. És difícil. El que t'estic dient és mateix. Si el Barça contracta amb una persona que no és la correcta i que segurament es pot entendre que és no una il·legalitat, però que no és correcta èticament, jo crec que el president se li diu i se li pregunta. Com això a mi no se'm va ni preguntar, ni se'm va dir, tinc que pensar que... Que algú va fer alguna cosa malament, perquè la imatge és molt lletja. Estem parlant de molts milions d'euros a un pare i un fill vinculats al terme de l'arbitratge, amb la imatge que dona un Barça que sempre està contestat amb els temes de l'arbitratge, tot plegat, i després amb l'època Bartomeu, que per cert jo he llegit que tu deies el pitjor president del Barça he estat jo, en algun lloc he llegit que ho deies. No acabo d'entendre, jo crec que Bartomeu
és la part més fosca de la darrera època del Barça, no? Tens aquesta impressió? Que dius que l'art tampoc és així, però bueno, jo tampoc estic per... Jo no he dit que fos ni millor ni pitjor, jo sempre dic, quan em pregunten, vostè es tornaria a presentar com a president del Barça? La meva resposta és no. I per què no? Dic, perquè no em votaria ni jo mateix. Llavors, a partir d'aquí, cadascú pot interpretar... Per què? Perquè considero que com a culer i com a barcelonista no vaig ser un bon president, punto. Segurament vaig ser un correcte vicepresident, però no un bon president. I per això me'n vaig anar, no me'n vaig anar perquè volia anar-me'n. I llavors jo dic que jo, si dic que no em tornaré a presentar és perquè no em votaria jo mateix. Si jo no em voto a mi mateix, vol dir que no vull ser-ho, no? Però bueno, això és el més important. L'important és que el Barça està involucrat en un tema que jo, personalment, en la meva època, per descomptat, no crec segur, estic convençut que no va fer-se cap il·legalitat, i en quant al futur, que jo ja no la coneixo perquè no hi era, coneixent els personatges, tant el president Laporta com el senyor Sandro Rosell, com el propi Bartomeu, i com ara una altra vegada el Bartomeu, no crec que el Barça fes cap il·legalitat. Bueno, en el cas de l'època Bartomeu vam tenir el Catalangate, que això, diguem-ne, que molt legal no sembla, i de fet ha tingut el recorregut que té i tindrà. Hi va haver un tema d'espionatge a periodistes i també de compra, de crítica i fake news en els opositors a la presidència. És a dir, tu dius molt rotundament el Barça no es fan il·legalitats, però jo, si més no, poso la lupa en aquesta època i del que en sabem, tranquils no podem estar. Més que la rotunditat, jo penso, vull creure, i a més ho faig convençut, que el Barça no ha fet mai cap il·legalitat. Per què? Per què ho creus? Per què no? Perquè coneixo les persones, perquè coneixo l'entitat, perquè jo es poso sempre en el meu lloc, no? Si jo, quan era president, hagués sapigut que hi havia aquest sistema il·legal, home, jo encara seria president, perquè hagués guanyat tots els partits. Tan burro no ho soc. Si jo sé que es pot guanyar els partits fent il·legalitats, però jo estic convençut que no es feien il·legalitats. I en quant a l'època que jo no he sigut president i, per tant, no puc saber, home, hi ha una cosa que és l'esperit culer que fa pensar que el Barça no he vist en cap moment. Ahir deia el que havia sigut entrenador de la selecció espanyola que el Barça no ha necessitat ajudes. Ha guanyat perquè era el millor. No, jo estic convençut. I que posin el Barça com a un club... Quan parlen del Barça, ja no parlen de la persona, parlen del Barça, m'estan tocant a mi indirectament, hi ha 150.000 socis, hi ha els milers i milions de culers que hi ha al món. I el Barça a mi no se me'l pot tocar sense que jo surti a defensar-lo. I com el defenso dient? No m'ho crec, com no m'ho crec, al contrari. El que sí que em crec és que hi ha molta gent que ens deixa d'una forma més o menys dubtosa, que tenien que mirar-se si no són ells que en el transcurs de la seva vida, perquè nosaltres al Barça més bé hem sigut perjudicats que no beneficiats. Et compro completament el relat, és a dir... No hi ha dubte que jo parteixo d'una base. Els àrbits es poden equivocar, però jo, que els he conegut molt profundament durant quasi 30 anys, que he estat molt involucrat, són honestos. Des del punt de vista estrictament de la feina que ells fan, que s'equivoquen. Quan s'equivoquen en contra meva són molt dolents i és un error, i quan són a favor, si és que alguna vegada ens han fet algun favor, que jo no recordo, tinc que fer un esforç per saber quan en el Barça els àrbits l'han ajudat. Tampoc l'han perjudicat, en algunes ocasions jo crec que sí, però no com una cosa habitual. Per tant, jo estic convençut que això passarà, es demostrarà que hi ha dos aspectes. Un és la il·legalitat, està claríssima, un altre és l'ètica. Exacte. Bueno, aquesta ja és... L'ètica és... A veure, Joan, jo compro el relat, i a més perquè com a culer n'estic convençuda, que més aviat al llarg de la història del Barça hem tingut més perjudicats que no pas defensa per part dels àrbitres. I en qualsevol cas, les èpoques més glorioses les hem guanyat picant pedra, amb excel·lents entrenadors, amb excel·lents jugadors, etc. Per tant, el fet del fitxatge d'aquest personatge que hagués afavorit, no hagués afavorit, em sembla sincerament grotesc tenint en compte la trajectòria del Barça. Ara, ha donat una munició al descrèdit del club terrible. És a dir, en el moment en què tu tens
unes xifres astronòmiques, un personatge determinat, que fins i tot hi ha amenaces de que si li deixaven de pagar tiraria de la manta i no sé què, no sé quantos, i això s'allarga amb el temps en diverses presidències. Aleshores, què fa? Que tot aquest paquet, encara que fos totalment legal, encara que fos natural o normal tenir contractat algú que parli, un home com és el vicepresident dels àrbitres, a parlar dels arbitratges o no sé què, no sé, no hi entenc. Jo ho miro com a afeccionat. Però encara que això fos legal, èticament és molt complicat de defensar. Jo li deia això mateix a Laporta, també. Ostres, és a dir, què caram esteu fent? És ètic tindre com a delegat del teu equip un exàrbit, que és el que rep en els àrbits, els que els acompanyen, i que és un empleat del club, que és un exàrbit. És legal, això? Sí. És ètic? Per mi sí, perquè si no... És legal milions d'euros? Perquè estem parlant d'una xifra... Ara, amb l'ètica del que jo estic dient. Jo crec que és ètic perquè els àrbits, els exàrbits, quan acaben la seva carrera, per què no poden ser delegats d'un equip de futbol si se'ls demana? O treballar a la televisió o treballar en un programa de ràdio. Sí que és ètic. Per tant, això de l'ètica és molt... És ètic, clar que això ja ha prescrit. Com ens van treure el Di Stefano? Era ètic? No, doncs encara dura, perquè aquelles 5 copes que van guanyar amb el Di Stefano, que ens les tornin, perquè el Di Stefano era nostre. O com se'n va anar amb Figo, que tu això et va tocar... És ètic? Bueno, doncs ells opinen que... Però el Barça és un equip, és un club vulnerable als atacs. Escolta, tota la campanya Sandro Rossell... Després té que demostrar si el que es diu que hagi pogut fer el Barça il·legal, que jo crec que no ha fet res, doncs jo el que penso és que quan tot això s'arregli i quedi clar que el Barça no ha fet cap il·legalitat, es doni tanta informació i es parli tant com s'ha parlat d'insinuar o de voler fer creure a la gent que sí que l'ha fet. Com jo crec que no l'ha fet, doncs jo espero que el dia que es demostri que no l'ha fet, si és que lògicament es demostra, com jo espero i desitjo, doncs suposo que tots els mitjans de comunicació també diran que tot el que s'ha dit no s'ajusta a la realitat. Tu consideres que això és una campanya de descrèdit contra el Barça? No, tampoc. El Barça és un club envejat i és lògic. Jo em preocuparia molt que no fos envejat. O sigui, jo estic encantat que sigui envejat. Estic encantat que ahir, abans d'ahir en aquest cas, tot el Bernabéu ensenyés bitllets de... Bueno, és el Barça, si no fos el Barça, possiblement no ens preocuparien tant de nosaltres. Això no em preocupa. A mi ja he assumit el fet que el nostre club és un club envejat i això és positiu. Només s'enveja la gent que val i la gent que realment fa coses. El que passa és que venim d'una història una mica atzarosa. Venim de tota la campanya que es va fer contra Sandro Rossell, que tenia una component política terrible i que també anava al descrèdit del club. En aquest cas a través de la persona de la presidència, però anava cap al descrèdit. Després tenim tot el Barça-Gate, que ha estat terrible, perquè el Barça-Gate sí que és misèries internes. Això no és la culpa, ja no la té Madrid, ja no la té el procés català, ja no la té... No, això ja és misèria interna, si es demostra tot el que, diguem-ne, hi ha damunt de la taula de la pròpia directiva del Barça, en persecució de gent, de dissidents, en persecució de crítica, en fake news, això ja no és... A part d'il·legal, ja és un nivell d'immoralitat extraordinària. I ara ens ve aquest altre paquet. Vull dir que venim d'una trajectòria de campanyes volgudes o no volgudes, que fan mal a la credibilitat del club. Sí, és el que a mi em sap greu. Si fos un problema personal, em podria saber greu per mi sol, però a mi em sap greu pel club. Però, bueno, ja estem acostumats. I com estem acostumats i anem guanyant, doncs tampoc ens tenim que preocupar més al compte. Que no sigui que si un dia no ens envegen, perdem. Però t'escapes del Barça-Gate. És que moltes de les coses que has dit, Pilar, es tenen que demostrar encara. No són coses que s'han pogut demostrar. M'ha passat conegut les fake news que hi ha hagut, les persones implicades... L'única que s'ha pogut demostrar és la injustícia que es va fer amb el Sandro. Aquesta es pot demostrar. Sí, aquesta sí. Doncs perfecte. Aquesta és l'única i que li ha costat al pobre Sandro el que li ha costat. Doncs ja veurem les demés, si es poden demostrar. Jo parteixo la base que el Barça... I això no em trauràs d'aquest pensament. En la meva època me tens que treure perquè jo t'asseguro que no tinc res que veure amb aquest tema i que jo no t'ava informat. Estàs tranquil. Ara, amb els que jo ja no estava, jo estic convençut, no és que els vulgui defensar,
però estic convençut que el Barça no té cap necessitat de fer coses il·legals, cap ni una. Quan li ha tocat perdre, ha perdut, quan li ha tocat guanyar, ha guanyat, quan ha perdut un partit és perquè els altres eren millors i quan hem guanyat és perquè nosaltres érem millors. I m'encanten les declaracions que fan moltes les persones que estan parlant d'aquest tema, totes diuen el mateix. En el Barça no se li ha arreglat mai res, mai. Per tant, si no se li ha arreglat mai res i tenia els àrbitres comprats, segons diuen, cosa que és mentira, haguessin arreglat moltes coses i no ens han arreglat mai res. Jo no recordo, amb els molts anys que soc culer, que un partit hagi dit avui l'hem guanyat perquè ens han ajudat. No, perquè hem jugat millor. Si jo hagués sapigut, com a president, que es pagava una quantitat incorrecta o que es firmava un contracte, perquè l'ètica, com t'has dit molt bé, a vegades és tan important només que la il·legalitat. Però tu ets un empresari important. Estic convençuda que gestiones minuciosament els papers. No vas saber mai res d'aquest bon home, si és de la teva època. No? Bueno, sé que hi era, coneixia, hola i adiós. Hola i adiós. Però si li pagaves. Jo no li pagava. Home, algú li pagava. No, però alhora és com si em diguessis, tu sabies el que es pagava per canviar la gespa del camp? I es pagaven molts diners. Tu sabies com es pagava el càtering que es feia en el camp? I un president del Barça i de qualsevol club del món no sap tots els pagos que es fan. Sap les coses importants, com és els traspassos, com són els fitxatges, com són els intermediaris, però no sap les 1.000 factures. Saps quantes factures paga el Barça cada mes? Més de 1.000 factures. Tu t'imagines que el president tingués que saber les 1.000 factures que es paguen i comprovar-les i saber... Ara bé, no. Ets molt hàbil, Joan. Però comparar-me el vicepresident dels àrbitres amb el canvi de la gespa, home, no t'ho compro. És a dir, no és ben bé el mateix. Depèn. Si havies de saber-ho. Si la persona que et canvia la gespa és una persona que et fa un favor X, a canvi que tu li donguis el contracte de la gespa, home, això també és... Però aleshores, si no feia un favor, per què el teníeu? Per què el teníeu, si no? Clar, jo solament no s'ho pot clar, que no sabia que ho teníem. En la meva presidència jo no vaig ser informat que s'havia contractat aquest senyor. Ara no parlo de la legalitat, parlo del fitxatge, o del fitxatge o de la contractació. No ho sabia. Per tant, com no ho sabia, no puc respondre el que em dius. I, en canvi, podia acabar aquí. Fixa't bé si és fàcil, podia acabar aquí. I no acabo aquí. I dic, i si s'hauria fitxat, o si se'l va fitxar per una il·legalitat, llavors el president sí que ho hagués sapigut, segur. Per tant, ja assumeixo. Torno a ser aquí, senyor Gaspar, torno a ser aquí. Pilar, haig d'admetre que us he seguit amb moltíssima atenció, però vull acabar d'agafar el fil. Primer, estic parlant amb el president Gaspar o amb l'amic Joan? Home, és més còmode per mi l'amic Joan. Amic Joan. Doncs, amic Joan, aquests dies també he sentit que això havia començat amb l'època de Núñez president. I allà la imatge que tenim els barcelonistes és que qui feia els miracles era Joan Gaspar. No, miracles no els fa Joan Gaspar. Joan Gaspar el que feia és contractava uns jugadors perquè li deien els tècnics i aquests jugadors donaven un bon resultat, no? Però deixem el president Núñez al cel i ara no entrem en... Que reposi en pau. Però en tot cas... No. S'ha dit, i em sembla que ho has degut sentir. Però comença l'època Gaspar, Es parla d'aquella època. Tu si haguessis sabut de dir, escolta'm, que ara hi ha un àrbitre que ens pot ajudar, o un exàrbitre que ens pot ajudar, tu hauries dit endavant, que ens anirà bé? No, i a més, ho dic deixant al marge aquest tema puntual, fes-me una... No, és que t'ho dic. Ets tu el que em fas la pregunta, però... Sí, jo et faig la pregunta i després fer la que vulguis que fes. No, jo diria la pregunta... En algun moment dels 30 anys que tu vas estar en el Barça, algú et va oferir, o et va dir, o et va comentar la possibilitat que es pogués guanyar un partit fent una il·legalitat? Resposta, sí. I què vas fer? Enviar-ho a la merda. Torna'm-ho a explicar. No, i dona'ns dades, diguem-ne. No. En la mesura que pugui. Però no jo. El que digui que mai a la vida que ha estat involucrat en el futbol no li han pogut arribar, a vegades falses, moltes vegades falses. A veure, Joan, ho reformulem.
A tu com a president del Barça, alguna vegada... No, com a president no. Com a vicepresident, alguna vegada et van venir i et van dir aquest equip es pot guanyar No, i val aquest això? equip es pot guanyar, no. Aquesta copa... Però, a veure, Pilar, estem parlant del món del futbol. I el món del futbol és un món en què parles amb molta gent i que un president o un directiu d'un club com el Barça pugui dir que mai a la seva vida li han pogut comentar que es podia fer alguna cosa il·legal. A veure, jo sóc el vicepresident. És fals. Ara bé... Joan, jo ara sóc el vicepresident. Sí. Perdona'm aquesta... Sí, que agafi aquestes funcions tan honorables. Però estem dinant. Com ve la subtilitat? Com em diries que, escolta'm, que es pot arreglar? Tu estàs parlant de temes de fa 30 anys o 20 i pico d'anys. I jo t'ho torno a repetir, però bueno, tantes vegades com faci falta, i amb molt de gust, a més, he encantat, no? Si jo hagués sapigut, o jo hagués participat, o hagués sapigut que el meu club participava en alguna operació il·legal, ni hagués agafat taquicàrdies veient el Barça jugar a futbol, perquè sabia que estava arreglat, ni m'hagués anat al camp perquè no podia veure pels nervis el partit, ni hagués perdut els partits. Però escolta'm, Brito Arceo, perquè la gent, molts dels que ens estan veient aquests dies, tothom hi s'ho capà, però a vegades la memòria també flaqueja. Brito Arceo, aquell partit contra el Sevilla un dia de cap d'any, que el Barça va perdre contra el Sevilla d'una manera estranyíssima. Una setmana després d'aquell arbitratge escandalós contra el Barça, si algú hagués dit, escolta'm, això del Brito Arceo i de tants Britos Arceos que la història del Barça n'està plena, d'arbitratges clarament contraris, tu haguessis dit, home, és que potser no està tan malament arreglar això dels arbitratges. Torno a repetir, si jo hagués sapigut, des que era petitet, i el meu pare m'hagués explicat aquestes històries, que al món del futbol es podien comprar els partits, jo no hagués tingut la passió ni el fanatisme que he tingut i que tinc encara avui. És que, clar, és que... Jo ara anava a dir, no entrem en aquest bucle, però en el món del futbol es fa cada barbaritat i comprar, diguem-ne, entre altres coses es va comprar el poder-ho fer en el Mundial a Qatar. O sigui, més compra que aquesta ja em diràs quina. O sigui, el món del futbol és un món bastant fosc i bastant brut en molts aspectes. Per tant, tot és possible. Ara, sortim del bucle perquè tu dius, no ho coneixia, no es va cometre cap il·legalitat, per tant, d'aquí no... Jo m'agradaria remetre't ara al moment actual. Com veus el Barça? Partint de la base, tots els jugadors que té poden jugar, i amb això estic incloent que pugui jugar el Pedri, pugui jugar el Dembélé, tants jugadors, tenim una gran plantilla. Si tenim la desgràcia, que pot passar en el món del futbol, ha passat en aquesta època i altres èpoques, que se'ns puguin lesionar 3, 4 o 5 jugadors bàsics, llavors potser les dificultats són majors. Ara, amb la plantilla que té el Barça, amb els fitxatges que s'han fet últimament, jo crec que tenim un equip molt competitiu, com a mínim... I a nivell de gestió... Xavi seria el teu entrenador? Xavi és un gran entrenador, un 10. Home, no puc recriminar-li res. Jo crec que ha portat molt bé els jugadors, cosa que no és fàcil, i ha sapigut recomanar jugadors que ens estan donant un bon resultat. Jo, per mi, el Xavi, i a més, amb això coincideix tothom, que el Xavi és un home que sap que té entre mans. Em permets dues preguntes més i ho anem... Sí, només volia afegir una cosa que jo li preguntava per com estava veient el Barça des de la perspectiva esportiva, però també de la perspectiva de la gestió econòmica. Clar, aquesta presidència ha heretat una situació econòmica terrorífica que ve de la presidència anterior, del senyor aquest Bartomeu, que ho feia tot bé, però sembla que no. I la situació en aquests moments és molt deplorable, és a dir, una institució com el Barça plena de forats negres, diguem-ne, econòmics. Gestionar això és d'una enorme complexitat. Què n'opines d'aquest tema? Com veus la porta, com veus el seu pla econòmic? Bueno, a veure, la situació econòmica desastrosa que semblava que tenia el Barça, amb dos palanques se solventa, Bueno, a veure, dos palanques que igual és positiva la idea de fer-les. La gent es pensa que vendre's alguna cosa no s'han begut. Un percentatge d'alguna cosa és dolent. Tot depèn a qui ho venguis. Si el que li vens
t'aporta més del que haguessis guanyat amb el 100%, no és tan dolent vendre una palanca. Per tant, si amb 2 palanques s'ha pogut resoldre i hem pogut arribar on hem arribat, jo crec que el Barça és un club que té possibilitats de... Però Tebas diu que aquest estiu no es pot fitxar. El Tebas diu que aquest estiu no es pot fitxar. El senyor Tebas ens estima tant que quan té la més mínima oportunitat de poder dir alguna cosa que pugui posar nerviós als culers, disfruta. El Tebas com el qualificaria? El Tebas ha fet coses molt positives, això està claríssim. Econòmicament parlant, sobretot, no? I amb les negociacions que hagi pogut fer, amb temes de televisió, etc. Per la raó que sigui, no ens està donant les facilitats que jo crec que ens mereixíem com a club. És un personatge d'extrema dreta amb les idees que té, és que clar, i que a més porta tota la punyetera vida allà ficat, és que arriba un moment que en el món de l'esport passen coses que són molt deplorables, entre elles, per exemple, en Tebas. Jo no em vull que se m'escapi sense parlar un moment del tema Catalunya, clar, perquè m'agradaria, és a dir, saber com has viscut el procés, com has viscut el moment actual, com has viscut la repressió que hem patit els independentistes, com veus el futur. Tu, aquest tema ja vas tindre l'exclusivitat, quasi, de les meves declaracions sobre aquest tema. Torna-hi, refresquem la memòria. Però estem en un altre moment. Jo estic a favor, jo ho he dit moltes vegades, jo estic a favor del dret a decidir. Estic a favor. Sí, sí. A més, m'ho va dir. La pregunta següent, que no sóc jo el que me la tinc que autofer, perquè jo aquí hagués pogut acabar, i si es fa el dret a decidir, vostè què farà? Jo contesto, votaré que no. Has conegut el president Puigdemont? Votaré que no. Bueno, igual que el És una Sandro... contradicció. No, igual que Sandro Rossell va dir el mateix. No, és una contradicció, és inapel·lable. Faig una tercera. Veure. Una tercera. I si surt que sí, vostè se n'anirà a Teruel? No. Em quedaré aquí perquè crec en la democràcia i si la majoria dels catalans volen una cosa que jo no vull, o que jo almenys he votat que no, jo l'acceptaré i seré tan feliç com... Però has viscut, com tots nosaltres, uns anys duríssims de repressió, on s'han empresonat a líders polítics, on s'han empresonat a líders cívics, democràtics... Però això forma part de... No, forma part de la repressió, no forma part de res més. De la repressió que cadascú li afecta, a mi m'ha afectat també, perquè el president Puigdemont s'hospedava a casa meva en un hotel que tenia a Brussel·les i em van declarar boicot. Sí, això potser no ho coneix gaire la gent. Com ho dius? A veure, un moment, para la cinta. Eduard, és que és una cosa poc coneguda. Però això va sortir a tots els diaris. Va sortir, però la gent no llegeix tots els diaris i permanentment... Deixem-ho repetir perquè jo hi vaig ser present, jo vaig estar en l'hotel. Hi havia un moment en el qual al principi de l'estada a l'exili, on tot era molt precari, on no hi havia un lloc per fer rodes de premsa i per trobar-se, i Joan Gaspar va oferir un hotel seu de Brussel·les era el president Puigdemont, i jo recordo que vaig estar en una roda de premsa on també hi havia Clara Ponsatí, etc., en l'hotel de Joan Gaspar. I quan això es va saber, Joan Gaspar va tenir problemes. I Joan Gaspar, vas tenir problemes per aquesta relació amb el president Puigdemont a l'exili? President Puigdemont, amic Puigdemont, o sigui... L'amic Puigdemont, amic de l'amic Joan. Jo soc amic. Deixant al marge, perquè jo no soc polític, amic. Una. Dos, mentre que ell va ser president, es va portar amb el meu sector molt bé. Ens va atendre sempre que el sector ho va necessitar. Aquest amic... Empresarial, ara, hoteler. Aquest amic i aquest president que ajudava quan nosaltres teníem necessitat, es troba amb un problema a Brussel·les. Clar que sí. Si vols t'explico un altre, ja que vols exclusives. Digues. El Tejero, el dia... Ai, a veure, que això ara promet. El Tejero, no? El Tejero, sí. La nit del Tejero. Ai. Els meus hotels van omplir de comunistes. Ah. Tu ets comunista, Joan? No. I per què els vas acollir? Perquè estaven apurats. I em van demanar que els pogués tancar l'hotel perquè tenien por que anessin a casa seva. És que, clar, a veure,
amb el meu ofici... Hi va haver gent que a la nit del 23 de setembre, ai, de febrer, perdó, se'n van anar a hotels teus per passar la nit, per no estar la nit a casa? Sí, home, això ho sap tothom, eh? Uns se'n van anar fora de Barcelona, altres se'n van amagar i altres... perquè no sabien el que passaria. Saps que la nit en què, el dia abans, vaja, la nit aquella, en què el rei havia de fer el discurs el 3 d'octubre, per tant, la nit del 2 al 3 d'octubre, també hi va haver molta gent que no va dormir a casa seva aquell dia? Sí, clar, bueno... No sé si van anar als teus hotels, però molta gent no hi va dormir. Però la pregunta que em feia... Sí. Això vol dir que vostè deu ser molt amic dels comunistes? Deu ser comunista? No. Els amics són els amics. Soc hoteler. Encara és amic Fernández Díaz? Soc hoteler. Qui? Fernández Díaz. Encara és amic? Sí. És amic? Sí. Però és un personatge que ens ha fet molt mal als catalans. Vull dir, tornem a separar la part política de la part de la relació personal que puguis tindre amb una persona. I més en el seu ofici. No, el seu ofici no era espiar-nos, no era intentar destruir... No ho vull valorar, ni valoro, ni estic d'acord amb totes aquestes coses que tu puguis exposar. Tu m'has preguntat si era amic. Jo dic que sí, que sóc amic. I l'última de les preguntes. Mira, has parlat de la relació del president Puigdemont amb Joan Gaspar, és per la gestió com a president de la Generalitat cap al sector dels hotels. Com tots els presidents. Com tots els presidents. No, res fosc. Amb Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, quina relació hi has tingut i com la valores? L'he tingut com a presidenta del Consorci de Promoció Turística de la ciutat de Barcelona, de la que jo era el president del comitè executiu, i ella era el president del Consell General. Per tant, una relació bastant directa, a pesar que ella delegava molt amb el representant, en aquest cas, el regidor Mercè. Llavors, el mateix. Relació personal, cap problema. Cada vegada que l'he anat a veure, cap problema. Però quan va prohibir... De la gestió política... Ja entres en una valoració política que vol dir política. Però com a empresari, quan va evitar que poguéssim tenir un Four Seasons, a Barcelona et devia preocupar. És a dir, tota aquella operació per poder tenir un Four Seasons que no va donar els permisos i que va... Home, això devia preocupar en el Consorci de Turisme, segur, i amb un empresari d'hoteler també. Us costarà, perdona, us costarà molt que jo entri a fer valoracions que tenen a veure amb política i més a mesos d'unes eleccions municipals. Per més que estiguéssim aquí tot el matí o tota la tarda, jo no entraria en... Perquè... És genial, eh? Penso que cadascú... Escolta, no sap... Té que ser honest, té que ser honest. Cadascú té el seu propi pensament, però no té per què explicar-ho si no vol entrar... Ja entro en un... perquè la culpable és ella, que és el tema del referèndum del dret a decidir, que jo m'hagués pogut callar i l'hagués pogut dir, però clar, m'ho diu la Pilar, que la coneixo quasi de petita, no és el cas, quasi, que me l'aprecio, que la respecto, i fa la pregunta en un programa, jo dic, pues sí, jo estic a favor del referèndum. A mi sempre m'ha respost molt bé. Escolteu, ara podreu... I jo puc constatar que és amic dels seus amics. Ara podreu fer entre bambalines i acabar la xerrera tot i l'hora de la nit, però... S'ha escapat de tot, eh? Sí, de tot, és una habilitat. Però això ja ho sabíem, perquè un bon amic m'ha dit el Gaspar, si està en forma, se t'escaparà com una fura. I veig que estàs en forma i ho celebro. Si un dia no estic... Ara està fent hotels a Xina. No em convidareu si estic en forma. Pilar, no m'expliquis més coses perquè anem passadíssims. Això és el fax de 8TV, conversa apassionant de Joan Gaspar i Pilar Rahola. Però tenim més coses encara, més coses per oferir-vos. No marxeu, no marxeu.